Soc en Jordi Marín, estic aquí com a comissionat en la reflexió estratègica 2030 de Mataró. Bàsicament, en el meu cas, tinc un doble rol. Un, per un cantó, treballar sobre la ciutat intel·ligent i la ciutat connectada, i per l'altre m'ha tocat el paper de coordinar els diferents comissionats en aquesta reflexió estratègica. Bueno, el que jo puc aportar, dos coses, bàsicament, jo crec. Una, primer, la meva experiència passada a Mataró, més de 10 anys treballant en processos i en projectes de transformació importants per Mataró, un d'ells el Tecnocampus, i l'altre, la meva experiència professional molt basada en el camp de la tecnologia, la transformació digital i la transformació de les organitzacions. Soy Fernando Fantova, estoy en el País Vasco y trabajo como consultor en asuntos de políticas sociales. Para mí es un honor y un gusto que la gente del Ayuntamiento de Mataró haya pensado en mí para colaborar. Pienso que puedo aportar una mirada externa de una persona preocupada por las políticas sociales, también por las identidades colectivas y por un poco un relato de ciudad que nos haga salir adelante, mejorar en sostenibilidad, mejorar en integración en la capa digital y en interdependencia entre las personas. Soy Miriam García, soy doctora en arquitectura, soy urbanista y paisajista. Y mi aportación es quizás como dar una perspectiva a largo plazo de los cambios y las transformaciones que los efectos del cambio climático, que la pérdida de biodiversidad tendrán en la ciudad de Mataró y poder ofrecer alternativas de imaginarios de futuros distintos para la ciudad. Soc el Pere Merino, he nascut a Mataró. Des de ben jove m'he dedicat a desenvolupar companyies de base tecnològica i espero aportar en aquest projecte com podem crear ocupació estable en tots els àmbits de necessitats que té la població de Mataró. Soc la Carolyn Tajo, soc especialista en la salut pública i el meu treball és connectar la ciència i les evidències amb la pràctica i la política. Crec que puc aportar una visió optimista on incloem conceptes com la salut i benestar com palanques per tota l'acció per a construir i transformar un Mataró pròspera, saludable i con equitat.